Bona tarda. Honorable consellera, il·lustríssim regidor, magnífic rector, públic en general, autoritats, benvingudes i benvinguts tots aquí al Museu Marítim. Estem encantats d'acollir aquest acte per diferents raons. La primera és que, està clar, ens agrada molt tenir gent aquí al museu. Aquest espai que no està pensat per fer actes, està pensat per poder contemplar vaixells o contemplar el que és el patrimoni que conservem, però això no té sentit si la gent no ve i disfruta d'aquest espai com un espai propi, un espai de la ciutat, de la comunitat, on es pugui parlar especialment de tot el que té a veure amb el mar i el que ha significat el mar des del punt de vista històric, des del punt de vista literari i com a font d'inspiració. En aquest cas, jo seré molt breu amb aquesta presentació perquè hi ha realment gent important que ens explicarà aquesta història. És dir, Escola del Mar a Barcelona realment és un element de... una història que segurament la major part de la gent que està aquí la coneix, però jo penso que una gran part de la societat nostra no és conscient, no la coneix prou i no sap el que va significar. Jo puc dir com a anècdota personal, la primera vegada vaig sentir parlar de l'Escola del Mar va ser a sobre d'un bloc de ciment a la Barceloneta, que estaven fent obres en aquella època preolímpica, i vaig preguntar, això què devia ser això? I em diu, home, això era una part dels fonaments de l'Escola del Mar. L'Escola del Mar, no havia sentit res. Des de llavors sí que m'he informat, he llegit, i vaig descobrir que allò era una cosa molt important. Per descomptat, el mar com a espai d'inspiració, de salut, d'educació, és el que avui parlarem. Per tant, qualsevol tema vinculat al mar és sempre benvingut aquí al Museu Marítim i tots esteu convidats i convidades sempre a tornar a aquesta casa que és la vostra. Doncs sigueu benvinguts i donem per iniciat aquest acte. Dono la paraula aquí, perdó. Ha marxat el meu company. Doncs l'il·lustríssim regidor, endavant. És casa seva també, perquè aquest edifici és municipal. Quan he arribat he dit que trobaríem a faltar la magnífica comissió de protocol de l'Escola del Mar, perquè aquestes coses amb la comissió de protocol de l'escola no ens haguessin tingut aquests petits desajustos. Consellera, rector, regidor, regidora, diferents autoritats, màxima autoritat de la sala, Teresa, directora de l'Escola del Mar. Avui estem aquí celebrant un acte més, una passa més de la celebració d'aquest centenari, que per la ciutat és un autèntic goig, un plaer i un motiu més d'orgull a aquesta celebració. Estem molt contents i estem molt contentes de poder celebrar amb l'escola, amb tota la comunitat educativa de l'Escola del Mar, aquest centenari. A més, amb aquesta comunitat àmplia, que totes les persones que passen per l'Escola del Mar són de l'Escola del Mar per tota la vida, i quan fem actes així es nota. Estem en un moment d'aniversaris d'escoles i aquest tarannà obert i relacional de l'Escola del Mar també es nota en això. Un dels primers, no sé si el primer, un dels primers actes de l'aniversari de l'Escola del Mar va ser conjunt amb l'Escola Estel Guinardó, que feien 50 anys, una escola del barri. Un dels actes que encara no hem vist del tot els fruits, però que ja s'ha celebrat, l'hem pogut fer conjuntament amb l'altra escola centenària d'enguany, l'Escola Baixeres, i tot d'escoles de la ciutat. I és que l'aposta de la ciutat per posar en valor l'educació com a palanca de superació de desigualtats, com a mecanisme igualador i de generar aquesta ciutat justa que mereixem, fa molts anys que està en agenda. I per això enguany celebrem centenaris d'escoles públiques com la que estem avui, per això celebrem cinquantenaris, amb aquests diferents moments que denoten una tendència d'aposta clara per l'educació. L'Escola del Mar és una escola municipal,
i ho vull dir, perquè un altre dels motius d'orgull és aquesta rara avis que són les escoles municipals, però de les quals també estem absolutament orgullosos i orgulloses, de tenir aquesta xarxa d'escoles que sempre han estat punteres, que sempre han estat innovadores i que, de fet, mostra d'això és el propi fet. L'Escola del Mar jo crec que és un dels exemples d'aquesta innovació permanent que han tingut les escoles municipals, contra viento i marea, i que avui, quan innovem, quan repensem l'educació, tornem a fer allò que visionaris, que persones clarividents com Pere Vergés o com Godai ja explicaven fa 100 anys. I quan repensem els espais educatius, tornem a pensar en la fusta, en els espais compartits, amb l'aire lliure com un espai educatiu, i fem tots aquests aprenentatges que tant de bo no haguéssim hagut de reprendre després d'aquesta llarga i fosca nit que va suposar el franquisme a la ciutat. Però en tot cas sí que denota aquest fil conductor de la innovació educativa a la ciutat. Jo sempre que faig un acte a l'Escola del Mar explico una cosa, que és que a mi l'Escola del Mar no em va voler, jo vaig intentar, van intentar que jo entrés a l'Escola del Mar a estrenar el P3 i no, l'Escola del Mar no em va voler, però vaig ser alumne de ben a prop, una escola que també està d'aniversari, i fa molt poquet vaig poder gaudir amb l'Escola del Mar d'un dia a dia. Aquest any estem gaudint d'actes extraordinaris, però el millor és poder passar una estoneta d'un dia normal a l'Escola del Mar, però quan hi vas veus que allò que passa allà és absolutament extraordinari. Res més, agrair a totes les persones que heu fet possible l'escola i també aquest resum magnífic que és el llibre, per poder conèixer, i ho deia el director del museu, apropar la història d'aquesta petita joia que tenim ara a la muntanya, però que és l'Escola del Mar. I ben aviat, una cosa que sí que ens fa també molta il·lusió és poder fer aquesta gran cursa de banderes, que és un dels emblemes de l'Escola del Mar, que relligui la seu actual del Guinardó amb la seu original de l'Escola del Mar. I per tant també animar-vos a tots i totes a creuar l'Escola del Mar, inundar la ciutat fent aquesta cursa de banderes gegant. Moltíssimes gràcies i amb moltes ganes de passar cap a la taula rodona. Any 1933. Ens situem a la platja de la Barceloneta. És hivern. Crònica. Des de l'escola veig el mar. De tant veure'l he après de sentir-lo i d'estimar-lo. Fa bonic en dies de bona mar. Aquells dies que l'aigua és tan blava i agafa el color del cel. Llavors l'escola és tota calma com la mar. En canvi, aquells dies de tempesta, que les ones ens fugen pel carrer i la mar és tota terrosa i coberta de boira, l'escola sembla que també prengui un caire gris. Però sempre els nostres ulls busquen la mar blava. Eugènia Nonell, 14 anys, Barceloneta, desembre del 1933. Bé, benvinguts a tots. Els que som avui aquí sabem que les cròniques són un element molt important en la història de l'Escola del Mar. A poc han esdevingut un trencaclosques que ens ha ofert una visió detallada, exhaustiva i sobretot molt personal de la vida a l'escola. És a partir d'aquests testimonis que avui en dia compartim un imaginari col·lectiu que ens fa estimar cada vegada més la nostra escola. Avui iniciem la presentació del llibre 100 anys fent Escola del Mar, un llibre que s'ha elaborat a partir de diferents peces, entre elles en Jordi Garcia i Ferrero, la Teresa Guillaumes i en Marc Buixart. Benvinguts. En Jordi Garcia i Ferrero és professor del Departament de Teoria i Història de la Universitat de Barcelona i membre del grup de recerca de pensament pedagògic i social, el GREPS.
També forma part de la Junta de la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Llengua Catalana, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. La Teresa Guillaumes és llicenciada en Pedagogia i Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona i dirigeix l'Escola del Mar des del setembre de l'any 2000. I en Marc Bruixart és arquitecte i expert en rehabilitació d'edificis noucentistes, és autor del llibre Josep Godà i Casals i l'arquitectura escolar de Barcelona de la Mancomunitat a la República i també del llibre Estudis de l'arquitectura escolar a l'Europa i als Estats Units dels segles XVIII, XIX i XX. Jordi, Teresa i Marc, ens agradaria saber com s'ha confeccionat aquesta obra tan polièdrica i tan coral. Bona tarda. Bona tarda. No sé si... Bona tarda. Aquest llibre tan plural i tan polèdric, si l'haguéssim de resumir en una paraula, jo crec que la paraula seria complicitat. Que serien de dos tipus, de dues naturaleses, aquestes complicitats. Hi ha una complicitat més sòlida, en la qual jo formo part d'un grup de recerca, que ja té una tradició llarga en diferents articles, en diferents llibres, en diferents obres, participacions en congressos, en la qual dialoguem amb la història de l'educació, la història de la pedagogia, com jo he dit, el pensament pedagògic. I això ha fet que un centenari d'una escola emblemàtica, com és l'Escola del Mar, no va passar per alt en els diferents membres d'aquest grup de recerca i fruit d'aquesta complicitat amb la història ens vam volcar fent en aquesta obra. L'únic que aquesta obra també té complicitats construïdes al llarg del camí. Una primera complicitat construïda al llarg del camí és amb l'Escola del Mar, que aquí podríem citar la Teresa aquí present, el Sergio, la Marta i tot l'equip docent, que sense ells i elles difícilment aquest projecte hagués pogut tirar endavant, però també sense el Memorial Democràtic, que aquí podríem citar la Gemma Simón, el Pep Martín, la Laia Coma, que també des del minut zero ens han ajudat a fer i a vestir aquest projecte, i també el Marc Bruixart, que també ens ha acompanyat. I per últim, una obra coral plural també necessita la complicitat de diferents autors, que tots els autors que han participat en aquesta obra puc dir que des del minut zero van acceptar la invitació, i això també ens ha donat la possibilitat de fer un llibre, de poder veure l'Escola del Mar des de diferents angles i des de diferents perspectives. La primera d'elles és des de la renovació pedagògica del primer terç del segle XX, després des de Pere Vergés, una història més intel·lectual. Després també hem pogut veure l'Escola del Mar a partir de 3 pràctiques educatives que diríem que identifiquen el model de l'Escola del Mar, que és el butlletí Garbí, que és la biblioteca i també és l'educació física i l'esport. També hem pogut veure l'Escola del Mar des de la ciutat i concretament des de la Guerra Civil i els bombardejos, que l'Escola del Mar, com ja se sap, lamentablement va ser víctima d'un d'aquests bombardejos. Després també ens hem preguntat quina és la vigència actual de l'Escola del Mar, que això també ens ha servit per veure el model escolar actual. I per últim, els 2 últims capítols, hem pogut veure l'Escola del Mar des de l'edifici, des del present i des del futur, i també hem vist totes les referències bibliogràfiques que parlen sobre de l'Escola del Mar o de l'Escola del Mar. Teresa? Quan en Jordi em va trucar per telèfon, jo avui li feia la broma, li deia, ets el Jordi de la UB. Estàvem en plena pandèmia, no podien entrar gent a l'escola i ell va insistir, escolta, és que tinc la idea de fer un projecte juntament amb el Congrés de Pedagogia que parla sobre el mar. I li vaig dir, mira, doncs, jo et puc rebre als jardins de l'escola. I així ens vam conèixer al jardí de l'escola, amb unes taules exteriors, ell i jo amb mascareta, de fet jo la cara d'en Jordi fa poquet que li he vist. I jo crec que en aquell moment, en aquell precís instant, van sentir que això seria possible. Perquè ell anava dient, jo havia pensat això, doncs sí, i podíem fer, i en aquell mateix moment ens vam captivar l'un a l'altre amb aquest projecte tan emocionant. Però quan ell va marxar,
quan ell va marxar després de l'emoció del moment, el que em va caure és la responsabilitat. No? Vaig pensar, mare de Déu, quina responsabilitat explicar a l'Escola del Mar aquests 100 anys, no? El que som i el que no som, i el que fem i el que no fem. I de sobte vaig pensar, oi, no? I mireu, aquella responsabilitat la vaig convertir en una oportunitat. El moment vital de l'Escola del Mar després de la pandèmia era un moment en què més de la meitat del claustre de l'escola havia canviat. La gent de les que nosaltres havíem après s'estaven jubilant i entrava tot un equip de gent nova meravellosa a formar part del claustre de l'escola, però clar, l'Escola del Mar no és una escola fàcil de viure, no? El Pau diu, els de protocols... Clar, imagina't que arribes a una escola i t'expliquen tot això, no? Així, aquella responsabilitat que dèiem al principi la vam convertir en una oportunitat. Una oportunitat d'explicar la vida a l'Escola del Mar. Mireu, aquests dies jo he llegit i rellegit moltes de les coses que s'ha escrit o que han escrit a l'Escola del Mar, però en Pere Vergés, el fundador de l'Escola del Mar, l'ideòleg, deia en una conferència per la Universitat de Barcelona sobre la nostra posició pedagògica l'any 1932. A la gent que ve a la nostra escola els dic que si es tractés de donar-los la idea d'un mètode o d'un procediment determinat de feina, fora relativament fàcil. Però explicar-los la vida en majúscules que hi fem, nosaltres a l'escola, que arriba a ser imprevista perquè parteix de la motivació de l'infant, aleshores ja és una altra cosa. I aquí és que nosaltres ens vam posar, tot l'equip actual de l'escola, a pensar i repensar els perquès. Dèiem, no volem explicar, volem saber per què fem les coses, volem explicar per què fem les coses. Si vam començar a plantejar-nos els perquès de les nostres decisions pedagògiques i educatives, de tot el que decidim, de la quantitat de decisions que prenem al llarg del dia. També ens vam començar a plantejar els perquès perquè l'infant és el centre de la nostra pedagogia, del nostre per què, del per què aixequem o obrim la porta cada dia a l'Escola del Mar. Aquest infant motivat, feliç i curiós. Aquest infant que els hi veus, que se'ls omplen els ulls d'il·lusió quan tu fas una proposta pedagògica. Però també aquests infants que són de ple i seran més endavant ciutadans compromesos, ciutadans que tenen a les seves mans canviar el món, millorar-lo. I això a l'escola els diem moltes vegades, és que pots canviar el món. Persones responsables, autònomes, aquella idea de ser responsable del meu propi procés d'aprenentatge. Persones justes, aquesta idea de la justícia, de no fer allò que no vull que em facis, de poder-te dir no quan no vull que fem una cosa, de poder decidir tirar un aprenentatge cap a una banda o cap a una altra. Però també el perquè d'aquestes activitats centenàries. En Pau parlava de les cròniques, en Pau parlava de les curses o l'Alba parlava de les cròniques. Són activitats que formen part del nostre ADN, que ens impregnen el dia a dia, però que no fem perquè sí, no fem perquè són història, sinó fem perquè hi ha una component fortíssima pedagògica al darrere. Quan fem les cròniques estem explicant el nostre món i estem deixant un vestigi de la nostra història per d'aquí 100 anys. Quan fem les curses de banderes estem lluitant contra nosaltres mateixos, però estem formant part d'un equip, estem lluitant per un mateix objectiu. Aprenem a treballar en equip. I un dels moments més màgics a les curses de banderes és quan algú no porta l'equipament i veus allò, un canvi. Això és treball en equip real. Estem fent allò que ens demanarà la societat i el món d'aquí uns anys com a ciutadans, ho estem treballant amb tots i cadascun dels nostres nens.
el per què ens definim com a escola inclusiva. No pas perquè ens ho digui la llei, que la creiem, la llei d'educació de Catalunya, i pensem i la repensem, sinó volem ser una escola inclusiva perquè volem ser una escola per tothom amb majúscules. Quan fa 100 anys obríem l'Escola del Mar a la Barceloneta, pensàvem en aquells infants malalts, aquells infants que no estaven prou alimentats. Avui, afortunadament, no és tanta aquesta situació de misèria com llavors, però tenim molts nens i nenes vulnerables. Mireu, avui és un dia molt emocionant per tots nosaltres, però per mi un dels moments més emocionants és quan he vist entrar una antiga alumna de l'escola, vulnerable en el moment de la infància, i estic aquí, deia, Teresa, estic aquí i soc de l'Escola del Mar, no? I tinc la vida per davant. També en aquesta escola inclusiva hem repensat i hem pensat el per què volem una educació integral, per què no volem un trosset de l'educació, per què volem nens i nenes educats en valors, amb coneixement, amb curiositat, amb ganes d'aprendre. I amb la línia del que parlava abans el Pau, el per què ens definim com una escola d'innovació i renovació constant, perquè sempre estem pensant com ho podem fer millor, perquè sempre estem al capdamunt de l'onada aprenent i millorant, perquè totes les oportunitats, tots els moments educatius han de ser oportunitats de millora com a professionals i com a equips. Per tant, el nostre equip és un equip amb molta formació, amb moltes ganes d'aprendre, estem amb totes les xarxes possibles d'aprenentatge, vàrem ser dels originals d'Escola Nova 21, estem a xarxa de competències. Per què tot això? Perquè volem ser-hi? No, perquè ens ho creiem, que innovar és aprendre i fer i desfer, i no tenir por de dir això tal com ho hem fet no ens ha funcionat, no ho hem fet prou bé, hem de canviar, hem de millorar. I per últim, el per què d'aquest lema que ens defineix i que ens acompanya. Nosaltres ara diem que a l'Escola del Mar ensenyem a pensar, a sentir i a estimar. Aquest és el lema que durant 100 anys ens ha acompanyat i aquest és un dels perquès nosaltres ens vam fer d'aquesta responsabilitat una oportunitat d'explicar-nos i de repensar-nos. Per tant, gràcies, Jordi. L'Escola del Mar fou concebuda com una colònia per nens i nenes amb la salut precària i ell va dir això, de regenerar la salut dels nostres infants, que seran la ciutadania del demà. I també inaugurem aquest edifici que obre la ciutat al mar i és font de l'inspiració de la riquesa i la prosperitat que Barcelona va tenir uns segles enrere. És a dir, poder inaugurar o poder presentar aquest llibre en aquest espai on aquell mar Mediterrani al que referia Lluís Nicolau d'Ouer era aquí dintre de les antigues drassanes on es construïen de fusta també els vaixells, trobo que no hi ha un marc més adient a la nostra ciutat per poder presentar aquest llibre. Dit això, a mi m'agradaria agrair o significar 3 aspectes. El primer de la meva presència aquí és un aspecte purament familiar, és a dir, jo soc net de l'arquitecte Josep Goday i Casals, el que va projectar aquest edifici en el seu moment, i tinc l'honor que la filla petita d'aquell arquitecte sigui la meva mare i que la tinguem aquí present, que amb els seus 97 anys pot gaudir d'aquest acte i que, clar, ella, quan l'Escola del Mar va ser destruïda per les bombes feixistes, tenia 13 anys, és a dir, que se n'en recorda d'haver-la visitat quan estava dempeus a l'edifici. L'altra part és que em sento molt honorat d'haver pogut participar en aquell llibre on
Jordi García i Ferrero ha organitzat aquest pool, aquest entorn de gent, savis i experts en el món de la pedagogia, de l'educació, de la història, com també he dit, i de l'arquitectura. De l'arquitectura que trobo que és molt interessant tornar en aquest binomi pedagogia-arquitectura que es va donar a l'Europa de final de segle i que va ser tan productiu a Suïssa, a Alemanya i a Barcelona amb l'assessoria tècnica on el president o director era un pedagog extraordinari, el Manel Henó, i l'arquitecte en cap era el Joan Josep Godall, i estàvem conjuntament amb un doctor, el doctor Enric Mies, que és el que analitzava la mainada, perquè clar, eren escoles municipals públiques i laiques i no van poder ser de nens i nenes a la vegada doncs perquè les forces vives liderades pel cardenal Cassanyes i altra gent fins aquí no van admetre. És a dir, estar en aquest llibre rodejat d'aquesta gent per mi ha estat un gran plaer poder parlar d'arquitectura, també parlant d'educació, perquè de vegades es parla d'educació i de pedagogia i s'oblida una mica el contenidor. I el contenidor, si hi ha una complicitat entre el pedagog i l'arquitecte, de vegades funciona. De vegades funciona i funciona molt bé. I per últim també m'honora molt poder estar aquí per parlar-vos una mica del que segurament és l'edifici escolar més original que s'ha fet mai arreu del món. És a dir, a ningú se li ha ocorregut construir un edifici de fusta concebut per ser desmuntable i traslladable, construït damunt la platja de la Barceloneta, la platja dels Pescadors, on, ja he dit, a l'agost del 21 es va inaugurar l'edifici per ser colònia, però molt ràpidament, al gener del 22, en Pere Vergés i el seu equip ja el van convertir en una escola. Una escola que també té l'honor de ser la primera escola construïda i amb nens a dintre de tot el pla que va fer la Comissió de Cultura per vestir la ciutat de Barcelona d'escoles. És a dir, l'escola Baixeres no estava acabada. L'escola Baixeres es va inaugurar com a escola, amb nens a dintre, al març del 23. El 22 es va inaugurar l'edifici i es va inaugurar el 23 juntament amb la farigola de Vallcarca. Però l'escola del Mar, construïda en aquell barri ple de gent, va ser la primera escola que es va inaugurar i l'efecte que devia fer aquell edifici de fusta policromada amb blaus, blancs i ocres devia ser extraordinari. Bé, dit això, jo crec que la meva presència aquí és de joia autèntica de poder compartir amb tots vosaltres aquest sentiment tan profund que jo porto dins. Moltes gràcies. Dimecres 23 de novembre del 1938. Crònica. Avui, mentre estàvem llegint les cròniques al costat dels parterres on hi ha els rosers que envolten les finestres de la meva classe, tots, sense dir-nos res, miràvem al cel. Fins que la senyoreta Cadenet diu: «Nois, em sembla que aquest cel tan blau ens portarà males trobances». I tots hem dit que això era el que estàvem pensant, que ens vindrien a bombardejar. I efectivament, avui ha estat un dels dies més terribles de bombardeig. A l'hora que escric això, les 7 del vespre, estan bombardejant. Em sembla que passarem mala nit i que demà vindran pocs nois. Sort que quan som a l'escola es pot dir que no sentim res. Doncs quan comencen a tirar els antiaeris, nosaltres ens posem a cantar. I quan més soroll se sent, més cridem nosaltres. Sembla que ens desafiem a qui fa més soroll. Aquest matí, els de Contes m'han vingut a avisar perquè anés a presenciar el trencament de les seves guardioles. Aquestes guardioles, que eren 3, una per cada color, feia molt temps que les tenien i les estaven omplint per comprar també un joc d'escacs, com havien fet a les altres classes.
La senyoreta Castells ha volgut donar solemnitat al moment de trencar-les i també ha convidat el senyor Vergés. Quan comptaven els diners de cada guardiola, hi havia moltíssima expectació. Després han escrit a la pissarra els diners que contenia cada una i quan han vist que havia guanyat el blanc, els que havien pertanyut a aquest color, vinc a aplaudir. Jo també, com que havia estat aquest color, m'he entusiasmat tant que li he posat 2,5 pessetes que portava. Suárez, el Roserà, novembre del 1938. Bé, doncs, del que tristament va passar, ara anem al que sortosament encara és vigent avui en dia. Al llarg de la crònica hem vist alguns dels trets que són fonamentals a l'Escola del Mar des dels seus inicis, però que avui en dia encara són importants i que són un dels pilars. Tenim els escacs, els càrrecs i els colors, el cant coral, els colors. Què ens diríeu de com podem rescatar avui en dia la proposta educativa de l'Escola del Mar pensada per Pere Vergés? En Marc parlava abans del binomi pedagogia-arquitectura i jo el que voldria situar un altre binomi que és pedagogia i cultura humanística. I crec que en aquest binomi l'Escola del Mar avui en dia continua fent una pràctica que en Pere Vergés parlava de fer biblioteca, que és a dir, de portar els nens i nenes cap a la biblioteca escolar i allà tenir una experiència amb la lectura. Jo crec que aquest fet és un fet que té vigència i fins i tot m'atreviria a dir que hauríem de reivindicar, tal com feia també el Marc amb la pedagogia i arquitectura, perquè portar els nens i nenes a la biblioteca et permet treballar com tres elements que són cabdals en qualsevol acció educativa. El primer és el llibre. Situar el llibre en una pràctica educativa com a objecte cultural de primer ordre, en el qual els nens i nenes poden tocar el llibre, poden olorar, fins i tot poden baixar el cap per dialogar quan l'estàs llegint amb els autors que han estat escrits, però també el llibre et permet aixecar el cap i poder pensar allò que està escrit en el llibre i, per tant, el llibre com un objecte encara cultural de primer ordre jo crec que seria un element important. El segon és la vida social. En Pere Vergés, i continua també avui amb el model d'escola actual, la biblioteca, fer biblioteca permet que els nens i nenes tinguin la possibilitat de tenir responsabilitats. Responsabilitats com poden ser el catàleg, fer el catàleg de la biblioteca, folrar els llibres, tenir cura dels llibres, el préstec, mirar que tots els nens i nenes també tornin els llibres. És a dir, com deia la Teresa abans, és allò que els nens i nenes comencen a aprendre que és això de ser ciutadà i ciutadana i tenir uns drets i deures i tenir una responsabilitat. I per últim seria la vida intel·lectual. El fer biblioteca a la biblioteca et permet dialogar amb la cultura, començar un diàleg, que això no s'acaba mai, això fins a l'últim dia tens aquest diàleg amb la cultura humanística, i també et permet treballar el llenguatge, és a dir, el poder llegir, saber escriure i saber expressar-se, perquè l'Escola del Mar, que encara continua des de Pere Vergés, és el fet de les lectures en veu alta, que també és tot un art. Per tant, responent a la pregunta, doncs jo diria que el fer biblioteca, aquest binomi cultura i pedagogia humanística o cultura humanística, doncs ens serviria per vida intel·lectual, vida social i situar el llibre, la cultura escrita, diguéssim, de primer ordre. Totalment d'acord. Totalment d'acord i a la pregunta de la vigència, nosaltres des de la mirada de l'escola que estem a la xarxa de competències, al laboratori de transformació, remenat també en el nostre passat, pensava que no solament és vigent, sinó que és de rabiosa actualitat. Si nosaltres, els que sou educadors i educadores, mestres o professors, si jo us llegeixo el que la Comissió de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona
l'any 1921 deia sobre l'Escola del Mar i sobre la seva manera de fer pedagogia i d'educar ciutadans, deia: a l'Escola del Mar el que interessa primer és assegurar la vida dels seus educants. Ja no cal dir com el mestre supeditarà i regularà, segons aquest fi, l'aplicació de tots els procediments que cregui oportuns. És a dir, al centre l'infant, al centre de tot l'infant. Però aquesta identitat única que tenim com a escola, afortunadament, ha anat caminant. L'altre dia comentant amb la Marina sobre els càrrecs, la Marina Subirats, sobre els càrrecs, afortunadament avui podem dir que la majoria d'escoles d'aquest país eduquem amb nens i nenes que els donem càrrecs, que tenen càrrecs electes, que tenen responsabilitats dins de la classe i dins de l'escola. Poder no com la nostra vida social, però anem caminant. Per tant, en aquest sentit, l'ànima i la vida de l'Escola del Mar impregna de forma important el patrimoni educatiu del nostre país i de la nostra ciutat. I a més ens agrada explicar-ho. El Pau deia que la nostra celebració de centenari ha estat una celebració cap enfora. És una celebració, jo el que explicava el Pau al principi. Nosaltres no volem una celebració cap endintre i en què meravellosos que són i que contents estem de conèixer-nos. No, volem una celebració cap enfora, cap a aquesta ciutat i aquest país que ens acull, que ens estimem i el que volem fer cada dia. I en aquest sentit, la vigència, per descomptat, la vida social, explicava, sortien aquí a col·lació. La nostra vida social és una mica especial, perquè és veritat que tenim un equip de protocol, ara diem protocol, abans deien el cos de ceremonial, però també és veritat que en aquesta idea de millora i canvi constant, ara tenim un equip de manteniment informàtic. Si veniu un dia de vida social a la nostra escola, que per mi és el moment més màgic que hi ha, veureu nens i nenes movent-se per l'escola, que et veuen i et diuen: bona tarda, Teresa, sé el que haig de fer, estic arreglant aquest ordinador. O bona tarda, Teresa, soc de l'equip de Jocs de Pati, estem mirant com estan el tema d'exteriors. I aquesta responsabilitat real, amb experiències reals de vida, són aquestes que són vigents i són exportables. És veritat que hi ha coses que hem canviat sobre la idea original, però si no, no seríem nosaltres. Si no haguéssim fet canvis sobre nosaltres mateixos, ens estaríem contradint d'allò que som. Quines més coses tenen vigència avui? L'organització i el funcionament democràtic de l'Escola del Mar. Penseu que fa 100 anys tot aquest funcionament democràtic de càrrecs, de delegats, llavors en dèiem cònsols, ara hem generalitzat i parlem de delegats i secretaris, de delegades i secretaris, de càrrecs, d'eleccions democràtiques, de reunions de delegats. L'altre dia una companya d'una altra escola em deia: ho impulsarem, les reunions de delegats. Jo em reuneixo amb els delegats i delegades de classe cada 2 mesos per veure com està funcionant l'escola, què necessitem. L'altre dia em deia: Teresa, és que has de parlar amb el consorci, aprofito. Hem de posar una font al poli, em deien. Bueno, doncs d'acord. I ahir, justament, en una reunió amb una altra escola, em deien: doncs això ho farem igual, li canviarem el nom, però farem una reunió que els nens i les nenes tinguin situacions reals de democràcia i d'aprenentatge. Aquesta escola inclusiva on els nens i les nenes, siguin com siguin, són tractades de manera igual, de manera justa i de manera equitativa. I llavors, aquesta mirada cap a cada infant des de la seva realitat, des de la seva veritat. Això també és exportable, també és autèntic avui. I mira, la relació entre petits i grans. L'altre dia
la meva filla, que està estudiant magisteri, em deia: mama, això de les comunitats a l'Escola del Mar, i jo deia: ara hi ha comunitats, la comunitat de petits, la comunitat de grans, la comunitat de mitjans. A l'Escola del Mar som els que som de protocol i estem barrejats, els que som... però la gran interrelació és els colors, és la realitat dels colors. A mi m'agrada explicar que a l'Escola del Mar ens organitzem, tenim macroorganitzacions, estem organitzats per grups classe, estem organitzats per cicles, però estem superorganitzats per colors. Els nens i les nenes de l'Escola del Mar són del color blanc, o del color verd, o del color blau. Les mestres també. I això és una de les coses que hem canviat, no? Perquè quan jo vaig agafar la direcció dels mestres no teníem color. Jo deia, hem d'ensenyar als nens i nenes que podem ser justos i estimar-nos igual encara que tinguem color, no? I avui em pregunten sempre: perquè Teresa, tu de quin color ets? I jo els dic: del blau. Llavors immediatament diuen: però ens estimes a tots, oi? Sí, us estimo a tots i soc justa, intento ser justa. Aquests colors que els donen una experiència real, que jo soc de l'Escola del Mar, perquè treballem molt intensament el sentiment de pertinença, soc del color blanc o del color verd o del color blau i és el meu equip amb el que m'ajudo, que seria la meva comunitat. L'Escola del Mar seria el meu país, el color seria la meva comunitat, soc de la classe Tortugues, Dofins, Sant Nicolau, Garbí, la dels grans, que és la meva ciutat, i al final estic jo com a individu que puc canviar el món. Aquest és el missatge que donem i que donen, afortunadament, moltes de les escoles que avui estem amb aquestes xarxes o amb aquest treball. I per descomptat les diferents formes d'expressió. Cada vegada més, des de la neurociència, gent tan important com el David Bueno ens parlen de la importància de les connexions cerebrals, de treballar aspectes de donar aspectes d'expressió diferents, de donar diferents llenguatges, però per fer tot això has de donar importància, has de creure realment que l'art, que el cos, que la paraula, que totes aquestes maneres d'expressar són tan importants les unes com les altres i que tan important és fer una bona crònica com fer una bona cursa a la cursa de banderes o fer un bon dibuix al dibuix ràpid, no? És a dir, donant experiències autèntiques i reals, i això és de màxima i rabiosa qualitat, no? Els tractats actuals, sobretot lligats a la neurociència, així. Per tant, 100 anys més. Marc? Home, jo la veritat és que sentint vosaltres dos, que són els que és el gresol d'aquella petita escola de fusta a la Barceloneta, un edifici de 1.000 metres quadrats, petitonot, i que encara estigui amb aquesta salut tan envejable, és fantàstic això d'aquí. Home, a mi em toca ara, la pregunta per mi és una mica difícil perquè clar, jo no soc pedagog, jo soc arquitecte i em tocarà parlar una mica de la idea que jo porto arrossegant des de fa uns quants anys per tornar-la a reconstruir l'edifici que va ser destrossat per les bombes l'any 38. I quina vigència tindria? Com evidentment, com a escola, no toca perquè la Barceloneta, que és el seu lloc original, l'entorn de la Barceloneta ja està vestit per escoles, etc. Però la comunitat educativa, que hi he estat parlant molt, tota la gent que m'ha donat suport, que no és poca, gent de tots els àmbits, culturals, polítics, intel·lectuals, el món del cinema i de la cultura, doncs hem arribat a la conclusió de que aquells inicis seria celebrar una derrota evident, un bombardeig dins d'una ciutat on ja hi ha una certa tradició per tornar a vestir elements o arquitectures que han estat destruïdes o fins i tot no han estat construïdes des d'aquí. Penso, per exemple, en el pavelló alemany de la Fira de Barcelona del 29, que és un emblema de l'arquitectura
arquitectura contemporània. Penso en el pavelló de la República, que va fer Josep Lluís Sert a París l'any 1937, que es va tornar a fer a la Vall d'Hebron. Penso, per exemple, en les 4 columnes de Puig i Cadafalch en el recinte del 29, que van ser destruïdes perquè significaven, o desmuntades perquè significaven les 4 barres i han tornat a ser bastides. I penso en l'edifici que va fer el meu avi per l'Ajuntament de Barcelona, l'Escola del Mar de fusta. Quin sentit tindria? A part del sentit simbòlic, a part del sentit aquest de joia, home, podria ser un bon contenidor, petit, sostenible, de fusta. La fusta avui en dia és un dels materials de la construcció que més estem investigant des del nostre camp, per la seva sostenibilitat, per la seva mínima petjada de CO2, i després podria ser un contenidor per exemple, explicar l'escolarització a la ciutat de Barcelona, l'escolarització pública, que és un motiu de joia no tant de Barcelona sinó de Catalunya. És a dir, en aquells anys es va fer un esforç per escolaritzar públicament i laicament a les mainades humils i va ser extraordinàriament potent. Estaria bé tenir un petit recinte on s'expliqués això. També podria ser un centre de mirada del futur, perquè jo no parlo mai de nostàlgia. Per mi la nostàlgia aquí no hi entra. Aquí podria ser un recinte on s'hi poguessin fer també trobades pedagògiques per encaminar el futur de la pedagogia en el moment que vivim. Jo recordo la Marta Mata, poc abans de morir, quan ens vam conèixer i em va dir, diu, només penso en l'educació i les pantalles. Les pantalles estan afectant molt l'educació, l'hem de canviar, clar. Això passava en els anys, no sé, a Madrid em sembla que hi havia el govern de José Luis Rodríguez Zapatero i ella estava preocupada de com la pedagogia i l'educació s'havia de conjuntar amb les noves experiències i les noves tecnologies que arriben. És a dir, podria ser un centre on acollís debats sobre aquest tema. I, evidentment, també, com parlava l'altre dia amb el meu company i amic Ricard Balcells, arquitecte com jo, l'Escola del Mar, aquesta mirada que tenia el regidor Nicolau Loula sobre aquest parc que va ser font de riquesa i prosperitat a la ciutat de Barcelona, de la nostra ciutat, ara aquesta mirada cap al mar és una mirada totalment diferent. El mar és un tema de preocupació mediambiental. És a dir, el mar, el seu litoral, els deltes, i no tan sols mediambiental, que també la brutícia, el malbaratament que tenim, que els nois, les nenes, els infants, i la comunitat educativa, els mestres, és un tema de debat constant, sinó també és un tema social. Jo, quan em banyo al Mediterrani, tinc per costum, el primer any, pensar que més enllà hi ha Sicília, més enllà hi ha Itàlia, després hi ha Grècia, el Caire, fins al Líban, i dic, home, em banyo en unes aigües que hem vist molta cosa. Ara ho segueixo pensant, però també penso que hi ha pateres i que gent que mor. És a dir, la mirada cap al mar és una mirada que hauríem de tenir els nens i les nenes i les comunitats educatives haurien de tenir present, i l'Escola del Mar seria molt actual en aquest aspecte també. I després, per acabar, per no fer feixuc les paraules, recordeu-vos que això que deia del protocol i de la gent que tenia organitzada, que va començar el Pere Vergés, quan va venir l'any 1928 a Barcelona el campió d'escacs, l'Equín, que era un gran, i els escacs eren un dels temes educatius que el senyor Pere Vergés tenia com a exemple, entrevistat per un periodista de no recordo quin diari de Barcelona, deia l'Alequín, sabeu el que més m'ha sorprès de la meva arribada a Barcelona, devia arribar en tren, és que entre la gent que m'esperava hi havia un grup de nens campions d'una escola de Barcelona. I el periodista li va dir, l'Escola del Mar? Diu, sí, aquesta. Diu, fins i tot el nom fa bonic, oi? I això va ser l'Alequín que ho va dir. Gràcies. Moltes gràcies.
Primers dies d'escola al carrer Gènova, número 12, classe Garbí. Hola, soc la Laia, una alumna de l'Escola del Mar, i m'agradaria que poguéssiu sentir el mateix que jo quan vaig trepitjar aquesta escola per primera vegada. El primer que em va passar és que em vaig posar molt nerviosa, encara me'n recordo. Quan va marxar el meu pare de l'escola per anar a treballar, em vaig posar molt trista. Recordo que no parava de plorar, però els meus companys i companyes i les mestres em van ajudar molt i a poc vaig veure la part positiva. Poc després, sent tortuga, vaig conèixer la meva padrina, que es deia Martina. Em cuidava molt, era molt bona i molt amable. Va passar tot un any i vaig passar a Dofins. Després, a Sant Nicolau i Cucut, vaig tenir de parella lectora l'Ibtissam, que em va ajudar molt a millorar la meva lectura. Va passar el curs d'Angèlica i a Tarongers i Nausica vaig ser parella lectora de l'Arlet. Em va tocar a mi ajudar-la a aprendre a llegir. Van ser uns anys molt feliços, vaig aprendre molt. M'ho vaig passar molt bé i ha passat tot tan ràpid que no m'ho puc ni creure. La meva mare em va dir que la primera vegada que va anar a veure l'Escola del Mar va sentir i va veure alguna cosa diferent a les altres, com si aquesta fos una gran casa familiar en lloc d'una escola. Va veure els nens i les nenes molt a gust. També es notava que estimaven molt la seva escola. Li va semblar molt especial que els nens i les nenes ensenyessin el dia de portes obertes com és l'escola. Es notava que ho explicaven i ho sentien de tot cor. I ara que estic aquí, a l'escola, entenc la meva mare. Tenia tota la raó. Ens cuidem els uns als altres, ens ajudem, ens divertim, som una família. Les mestres es preocupen per nosaltres, ens cuiden i ens estimen. L'any passat vaig anar a Eneida. Per fi vaig tenir una fillola. Es diu Ailín i quan estic amb ella em venen tots els records de quan jo era petita. De petita, jo mirava la meva padrina, com l'Ailín, ara em mira a mi. M'encanta això de ser padrina. A Eneida l'escola va fer 100 anys, l'any del centenari. Vam anar a la platja i per celebrar-ho vam fer uns jocs molt divertits. Després vam fer les curses de banderes allà mateix. Les curses es porten fent 100 anys i és una tradició molt important a l'escola. Fa 100 anys es feien a la platja, però va caure una bomba durant la Guerra Civil i l'escola va quedar destrossada. De la Barceloneta es va traslladar a Montjuïc i d'allà al barri del Guinardó, on som ara. Ara ja estic a Garbí, el curs més gran de tots, el curs més responsable de tots i l'últim any a l'Escola del Mar. Estic molt trista i és la millor escola del món i no vull marxar. Aquest any seguim sent l'any del centenari i crec que podrem fer una cursa que serà de relleus, de l'escola fins a la platja de la Barceloneta. Serà molt xulo. Em sento tan feliç d'haver viscut aquesta experiència, la del centenari, però sobretot de ser part de l'Escola del Mar. I encara que marxi, portaré l'Escola del Mar sempre al meu cor i sempre en formaré part. Nom, Laia Pasqual, classe, Garbí, color verd. Doncs amb aquesta crònica em penso que queda palès el lema de l'escola. A l'Escola del Mar ensenyem a pensar, sentir i estimar. Avui hem fet només un tastet de tot el contingut que podreu trobar en aquest llibre. Ja el tenim publicat, per tant esperem que el pugueu gaudir, aquest cop sí, ben tranquil·lament i detalladament des de les vostres butaques. Ens agradaria donar les gràcies al Memorial Democràtic, al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya i també a la Universitat de Barcelona i al grup de recerca en pensament pedagògic i social per fer possible la realització d'aquest llibre. També ens agradaria agrair a la Societat d'Història de l'Educació i als laboratoris Grífols i molt en especial a les persones que han estat i que som Escola del Mar. Moltes gràcies a tots i totes. En aquesta vetllada tan i tan especial per tots nosaltres, de presentació d'aquest llibre, 100 anys fent Escola del Mar,
dintre dels actes del centenari de l'escola. Moltes gràcies. I abans de donar pas a les autoritats per acomiadar l'acte, m'agradaria llegir unes línies publicades l'any 1921 per la Comissió de Cultura que parlen sobre l'Escola del Mar ubicada a la platja de la Barceloneta. L'Escola del Mar i de les seves característiques. El concepte de l'Escola del Mar, com ja s'endevina, contrasta d'una manera absoluta amb el concepte que fins no fa gaire s'havia tingut de l'escola. L'escola, fins avui, no havia estat altra cosa que un lloc de molt silenci i de molta quietud, allunyat de tot element que pogués ser motiu de distracció pel noi. Aquest, gairebé subjectat a la seva taula, estudiava i anava aprenent de memòria els coneixements que se li donaven a l'escola, i res hi feia que aquests coneixements quedessin morts dintre el noi i deslligats de tota realitat, mentre el noi se'ls aprengués de memòria. D'aquí que l'escola era una mena de segrest de la vida pel noi. Sortosament, avui no queden ja gaires escoles d'aquell tipus vell, i és de la mateixa vida i de la mateixa natura que a l'escola nova s'aprofita en la formació dels seus educants. Les escoles més oposades a aquelles antigues, l'edifici de les quals era pels nois com una mena d'hivernacle, són les escoles a ple aire que d'uns anys ençà s'han anat creant arreu de l'estranger, havent-ne pres exemple a Barcelona i tot, on tenim dos casos tan considerables com és l'escola del Parc de Montjuïc i les escoles de Vilajoana. Començarà una altra de no menys interessant, l'Escola del Mar. Bé, i amb això dono pas al doctor Joan Guàrdia i Olmos, rector magnífic de la Universitat de Barcelona. Molt bona tarda a totes i a tots, consellera, regidor, directora, director, amics i amigues. Per nosaltres és un immens plaer haver tingut l'oportunitat de contribuir a la realització del que avui estem reconeixent avui. Nosaltres som una casa d'ensenyar i de fer ciència, d'ensenyar. I adquirim la màxima dimensió del nostre ofici quan transformem el concepte d'educació en fets. Per tant, nosaltres obtenim el premi del nostre ofici quan els meus companys del grup de recerca són el catalitzador per transformar en fets la història educativa de les més potents que tenim a la nostra ciutat i en el nostre país. Per tant, per molts anys, directora, per molts anys i molts èxits. Hi ha un segon element fonamental, i és que els meus companys i companyes em perdonaran que facin aquest exercici d'un cert solipsisme universitari, però el grup de recerca ha demostrat una cosa que és molt senzilla de dir i molt difícil de fer, i és que la ciència adquireix el seu màxim sentit quan està decidida i abocada a una finalitat. Quan ens volem posar molt estupendos i parlem en termes molt dolents, parlem de la transferència de la recerca. Doncs bé, el que vostès han vist avui és un meravellós exemple de com la ciència i el rigor es posa al servei de la ciutadania i de la nostra pròpia història. I em permetran que acabi fent un simple exercici també d'humilitat. Un país que no té consciència dels seus grans elements en l'àmbit de la formació i de l'educació és un país sense ànima. No hi ha màgia més espectacular per un professor com jo que saber que en tancar la porta d'una aula apareix la màgia d'ensenyar, que només es supera per un detall, la màgia d'aprendre. Per tant, els meus companys de l'Escola del Mar, en una trajectòria impecable, en una trajectòria plena de compromís educatiu, demostren una cosa que cal recordar malauradament cada dia. Ensenyar val molt la pena.
De manera que, directora, gràcies per recordar-nos. Un reconeixement especial a tot el claustre de professors i professores de l'Escola del Mar, dels d'avui i dels d'ahir, i sobretot els de demà. I suposo que entendrà que acabi la meva introducció donant les gràcies a tothom per permetre'ns gaudir d'aquest espai, d'aquest moment, i recordar a tothom que visca l'educació i visca l'Escola del Mar. Per cloure l'acte, passo la paraula a l'honorable senyora Gemma Masari González, consellera de Justícia, Drets i Memòria i presidenta del Memorial Democràtic. Bona tarda, rector, director general, directors, directora, regidor, mestres, amics i amigues. Enguany commemorem aquests 100 anys de l'Escola del Mar. Celebrem un segle de la institució de l'Escola del Mar, que ha estat la protagonista i testimoni d'episodis importantíssims a la vida del nostre país. L'Escola del Mar, com ho heu recordat, neix el 21 de la mà del pedagog Pere Vergés, que havia estudiat a l'Escola Nova de Ferrer i Guàrdia. Creix durant la Segona República, pateix els estralls dels bombardejos feixistes i reneix als anys 40 i fins avui. L'Escola del Mar apareix en un moment en què l'educació està al centre dels debats intel·lectuals i polítics, en què juristes, economistes, metges i científics d'altres àrees, a banda d'escriure de les seves especialitats i disciplines, ho fan sobre l'educació, conscients que el futur es jugava a les escoles i a les universitats. Barcelona, aquells anys, és l'avantguarda de corrents innovadors que circulen per Europa. La ciutat connecta l'experiència de l'Escola Lliure de Ferrer i Guàrdia amb moviments trencadors que busquen alliberar la societat alliberant les escoles. A Barcelona circulen idees que arriben de París, que arriben de Brussel·les i d'altres llocs. I la ciutat i el país generen també idees que són rebudes a tota Europa. I aquí, i en aquest context, apareix l'Escola del Mar i el projecte de pedagogia sistemàtica radicalment innovador. Ho és en el tracte als infants, ho és en la pedagogia que posa l'infant i la seva sensibilitat al centre, ho és en contacte amb la natura, amb la platja, amb el mar, com a forma d'educació. Ho és en els plantejaments d'activitats que avui anomenaríem experimental learning, però de fa ni més ni menys de 100 anys. Ho és també en l'aposta per la bellesa com un instrument de l'educació, bellesa a les classes, bellesa a la platja de la Barceloneta, on estudiaven els infants, i bellesa a l'arquitectura de l'escola. La pedagogia de l'Escola del Mar es pensava incerta en una societat i en una ciutat. Com escrivia Pere Vergés el 1938, l'escola havia d'aspirar a projectar una ciutat on cada infant fos un ciutadà, això és, amb drets i deures, els quals comporten una responsabilitat a un fi superior, la col·lectivitat. Així, de l'individu a la classe, d'aquesta a l'escola i de l'escola a la ciutat. Un projecte, veiem, cívic i republicà que les institucions municipals i catalanes impulsaren durant la Segona República, conscients de la importància d'educar ciutadans i ciutadanes lliures. Deia al començament que l'Escola del Mar és testimoni i protagonista del segle XX, també, però, dels seus episodis més foscos. L'escola és destruïda per les bombes de l'aviació feixista italiana al 1938 i no serà l'única víctima de la guerra i dels feixismes que acaben amb una escola i que temen la innovació pedagògica i l'escola laica com també com a font d'emancipació de les dones i dels treballadors. L'Escola del Mar renaixerà en un altre espai, en el que avui està, i en un context molt diferent, però la llavor d'aquells pedagogs i d'aquelles pedagogues continua viva durant la dictadura i permet traçar un fil entre aquell projecte republicà iniciat per Pere Vergés
l'Escola del Mar dels anys 40 i endavant. I aquella llavor encara la podem veure a l'Escola del Mar d'avui, la que continua privilegiant l'educació als espais oberts i que continua formant ciutadans i ciutadanes lliures. I per acabar, vull fer un agraïment al grup de recerca de pensament pedagògic i social contemporani de la Universitat de Barcelona i al Memorial pel treball de recerca i difusió de la història de l'Escola del Mar. Activitats com aquesta reforcen la memòria democràtica del país i ens recorden que venim d'una tradició llunyana de republicanisme, laïcisme i innovació en la pedagogia. Per molts anys més i moltes gràcies a tots que heu fet possible arribar fins al dia d'avui i continuarem molt més. Gràcies. Gràcies per les seves paraules, honorable consellera. Doncs fins aquí l'acte d'avui, la presentació del llibre 100 anys fent Escola del Mar. Estem molt agraïts que ens hagueu acompanyat i ara per celebrar els 100 anys us convidem una copa de cava al vestíbul del museu. Moltes gràcies a totes i a tots.